Ja veurem, ja veurem. No. Fake news, no. Ja passanava. Clar. Ai, quin horror! Que no ho toco, t'ho dic en sèrio, pare, eh? Amb dita Berta. Una convidada que se'n riu de tot i una recepta molt completa. Musiqueta i comencem! Mira com invento, mira com preparo, mira com la condimento, mira com la cuino, mira com la cavo, mira com la tasto, mira, mira quina gana fa venir quan mires la manduca. La manduca. La manduca. La manduca. Trio els ingredients i controlo el temps. Improviso i descobreixo coses que no sé. Trinxo, tallo i ratllo, ho barrejo tot. Ho acabo a la cassola i dono un toc de fort. La manduca, la manduca, la manduca, la manduca. Avui ve a manducar amb mi una noia que crea contingut en català a les xarxes i que es va fer famosa fent vídeos d'imitacions de mestres boníssims. Però el que serà bo de debò serà la recepta que cuinarem avui plegades. És un plat de pasta tan complet que n'he dit macarrons de mestre. Bon dia, nois! Bon dia a tothom! Hola! Qui ets tu? Si no em coneixeu, hola. Em dic Berta Roca. Un aplauso. Em podeu seguir per les meves xarxes? És un influencer total! Benvinguts un dimecres més a Converses d'Amigues. Noves obsessions que tinc últimament? Ganxet. Cosí. I cantar. I cuina. Sabeu que vinc d'una classe de cuina? Rico, rico! Sóc una jubilada, una senyorassa jubilada. No me diga! Noia, què fas? Sóc la que imita profes. Jo parlo en xino quan explico o què passa? A veure, sisplau, aquell xivarri d'allà, si us plau. Ets molt bona actriu. Us envio un petó molt fort. Un petonet per tothom. Adeu! Benvinguda, Berta, al Manduca. Moltes gràcies. Espero que hagis vingut amb gana. Amb gana i amb ganes. Ah, amb les dues coses, no tinc res a la panxa, o sigui, tinc molta gana. Doncs perfecte, perquè la recepta que farem avui té de tot. En sèrio? Pasta, llegums, peix, tot, fruits secs, o sigui, de tot. A més a més, jo m'he enterat que tens un petit trauma amb les verdures. Sí. Doncs avui t'ajudaré a... Bueno, intentaré que tu i diversos manduques que també deuen tenir aquesta cosa amb les verdures, mengeu verdures amb aquesta recepta. Però no gaires verdures, no? Bueno, Pebrot sí que m'agrada, justament, que l'estic veient aquí, sí. Ah, bé. Bueno, però potser tinc alguna sorpresa que no saps. Bueno, ja veurem. No passaré, però aconseguiré que t'agradin. Estic seguríssima. Bueno, va, ara ja veurem. Doncs anem a rentar-nos les mans. Vale. Sí. Farem una pasta que és tan completa que li he dit que es dirà pasta de mestre. Com és que t'agraden a tu imitar els mestres, que jo ho sé. A veure, sisplau, aquell xivarri d'allà, sisplau. De moment, pinta molt bé. Doncs ja sap. Cuides molt, tu? No. Piques la ceba? No. Ah. És que clar... És que m'ha mirat amb una cara que he pensat, igual, aquest em mata. A veure... Mira, tens aquí els ganivets. Et deixo triar el que tu vulguis. Vale. Aquest és molt gros, no, però? Bueno, que tu vulguis. No, aquest és mono, Roma. Vale. Has de tallar el brunoix. El? Brunoix. Així, no? No. Ah. Mira, no tens cap truc, també, per no plorar? No. No, vale, perfecte. He vist que no cuines gens, no? No. Mira, així et serà molt més fàcil. Li treus la pell així. Vale. Aquesta capa, i després, com puguis, vas picant. Però, i una cosa, i tu quan estàs sola a casa, què menges? O el que fa la meva mare, del dia d'abans, o... És que de debò, coses molt preparades. És que menjo fatal, els meus hàbits són horrorosos. Ah, mira. Vale, al revés. Ah, i admetre un error és el primer pas cap a l'èxit. Talles així sense arribar al final. Veus? Que hi ha com... Ah, vale, vale. Ui, no, però sense arribar al final. Vale. No, al final, aquest final. Al final de baix, sí. Ah, vale. M'explico? Ara. Sí, així. Vale, vale. I després ho gires i vas picant així i mira, et queden quadradets. Vale, vale. Vale, vale. Vale, vale. Ostres, serà divertit el programa d'avui. Serà llarg. Bueno, s'està fent el que s'està podent. Sí. A veure. Quan fa que vas començar a imitar professors? Com se't va ocórrer això? Lo d'imitar profes? Sí. Fa un any, perquè vaig veure que ningú ho feia, que tothom ho feia, però en castellà. I vaig pensar, bueno, no et miro, perquè si no em tallaré un dit. Vaig pensar, que fort que ningú ho faci en català. Que fort. Aleshores vaig dir, va, seré la primera. Que fort. Ai, i poses això. Poses dits així, si no. Així, vale. Si se te'n va el ganivet, saps? Ah, pica vale. Així. Mandukers, vosaltres, si sou molt peques i teniu algun adult pel costat, sisplau, dieu-li que ho faci ell. O si sou grans, però igual de torpes que jo. A veure... Què vas començar, TikTok? No, a YouTube, amb bons anys, en castellà.
clar. És que no t'imagino. Clar. Oi que no? La gent, que la gent ara em pregunta que si parlo castellà. Hola, chicos y chicas. ¿Cómo están? Espero que muy bien. En català vaig començar l'any passat. Gràcies a en Long, també, en gran part. Sí o no? Que et miraves a ell? Sí, i vaig dir, jo vull fer el mateix que ell. El Long és manduker, eh? Ja ho sé. Com vas passar d'aquesta idea del castellà al català? Perquè és la meva llengua. En plan, és com, jo parlo en català amb els meus amics i amb la meva família. Oh, jo deixo de parlar, sí? Eh? Val. I vaig dir, per què no doncs fer TikToks en català? Ho apartem. I tallem el pebrot, que m'has dit que és l'únic que... Que m'agrada. Perfecte. Igual, petitet. Així? Sí, sí, no. Ah, hem d'utilitzar la mateixa així. Tècnica? Sí, sí, sí. Vale. Que professional, quin vocabulari estàs utilitzant. Home, haig de fer veure que almenys... Sí, controles, no? Quina és la verdura que no suporta gens? El tomàquet sol. O sigui, en plan, el tomàquet com a vegetal. Sí. La, o sigui, el tomàquet tipus anar a la pizza i tal, sí. Però el tomàquet l'odio. Aquest tomàquet? Això, perfectament, perfecte. Sí. I sí. Després la coliflor em fa molt de rebuig. Què més no m'agrada? És que la majoria no m'agraden, eh? A veure... La pastanaga no m'agrada. Oh, perfecte! Hi ha pastanaga? Clar. Ai, quin horror! Estava esperant que la digués. Ja, perfecte, mira, doncs quan acabis el pebrot, tocarà pastanaga. L'estic molt gros, no? Potser. Bueno, si vols la faig jo aquesta així, és petiteta, i aquesta que t'agrada, si deixes una mica més gran, no, vale, no passa vale, res. Em sembla sí. Bé. Sí, doncs mira, netejaré una mica. Ja veuràs, la veritat tan petita que ni la notaràs. A veure ja si és veritat, eh? No, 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 100%. Perquè sabrà com serà, bullida. No, no t'agrada la pastanaga bullida? No, és que tinc un problema. Què et passa amb la pastanaga bullida? La verdura bullida en si. Què dius? A mi m'encanta. Amb oli i sal, eh? I pebre, una mica, sí. Sí. I no menges això, perquè de què t'alimentes tu? De pasta? De pasta, de molta carn... Clar, molta la gent carn. Em pregunta si em faria vegetariana i jo no podria, però perquè és que no menjo res. Ah, però, no, però voldries? O no? Sí. Sí. 100%, és que és un propòsit. O sigui, avui serà com la prova de fuego. Ah, vale, o sigui, potser... Però diré la veritat, eh? Si no m'agrada, ho diré. Ah, no, no, bueno, no passa res, però és que... O sigui, estic tan segura, però ara, si no t'agrada... No, estic seguríssima que t'agradarà. Sí? Confio 100% en mi, òbviament. Però... No, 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 no. El que em fa gràcia és que si tu no t'agrada i no estàs disposada a menjar verdura, al davant me'l quedo jo. Ui. Quina amenaça, eh? Vale, vale, no vale. No l'esperaves. Doncs ja veurem. No, no, ja veuràs. I és que confio 100%. Pensa que a mi no m'agradava tampoc el tomàquet i ara el menjo a tot arreu. El pa amb tomàquet el menges? Sí, el pa amb tomàquet sí, s'ha de ser bona catalana. Però i si et fan un sofregit amb verdureta? A veure, jo tot el que em faci m'ho menjo, però per, en plan, per educació i, tal. Sí. En plan, que no faria per voluntat pròpia mai. Quin és el teu plat preferit del món mundial? Que et diuen, només pots menjar aquest plat durant tota la teva vida. Caldo. O sigui, tu al Nadal t'ho passes pipa. Jo menjo caldo a totes les estacions de l'any, eh? Home, clar, i jo a l'estiu també. Home, és que s'ha de ser fidel. Els galets com, petits o grossos? Grans. Vale, sí, ets de les meves. Sí, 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 òbviament. Caldo amunt i caldo avall, però aquest plat no avança gens. Tu, de petita, què volies ser de gran? Pediatra. Jo volia ser pediatra. Però a sobre ho tenia com super mega clar. Jo sabia que volia estudiar medicina, que em volia dedicar a pediatria... I has acabat imitant profes a TikTok. He acabat imitant profes. A veure, llavors vaig arribar a la ESO i jo volia ser periodista, eh? Que ja té... Sí. Bueno, ja, sí, més ja té més relació. I llavors em vaig posar a fer economia. Bueno, coses de la vida. Economia per què? Perquè també em va agradar molt l'assignatura d'economia a batxillerat i vaig dir, mira, igual fer la carrera és guai. És que quan tries els teus estudis ets molt petit, encara. A mi m'ho diràs. Clar. Ah, pots anar tallant el calamar, ara que penso que et veig aquí parlant... Super... Com es talla? Mira, primer neteja una mica, vale? Així m'agrada. Poseu-vos les piles. Però això, et vas posar a fer economia perquè pensaves que t'agradaria. No t'agradava? No, i a més no m'hi veia dedicant-me. És que clar, fas economia i ets economista, saps, quan acabes? Ja. Yeah. Home, és el que té. I vaig dir, s'ha de canviar. No es pot seguir fent això. I res. I aleshores et van a veure de les xarxes i et dediques a les xarxes. Sí, però estudiaré, perquè clar. No saps mai fins quan evidentment durarà això. Una pregunta, això com ho he de tallar? Petitet, també. Tot petit. Vale. Ja veureu que avui dinarem macarrons de mestre amb dit de... Ai, de Gemma, no va dir. Amb dit de Berta. Amb dit de Berta. Ja hi estic. A veure, vaig a posar... Això és molt difícil, eh? A prestar el fa una paella amb oli. I aleshores tu... Estàs a RAC1. Sí. RAC1. Sí, sí. No és un ambient com molt adult? Sí, sí. Però m'agrada molt, perquè sí. És com...
com una introducció ja al món laboral de debò, m'agrada molt, em tracten molt bé. I res, tinc una secció cada dia al món a RAC1, abans de les 8, i surto allà. I a veure si l'any que ve m'agafen a Catalunya Ràdio, que és on estan els meus, el meu equip d'adolescents.cat. D'adolescents.cat són manduquers. Ha vingut la Juliana. Ha vingut la Juliana? La Juliana, en Roger, en Joan. En Roger? Han vingut els tres junts. Que random. Sí, sí, sí. Oh, molt bé. Ets bastant talentós. Juliana, però tu no t'agrada, no? No. A veure, està tot bastant ben picat, eh? Mira que al principi, quan t'he vist que no sabies com parar la seva, he pensat, mala meva, l'hem liat. Però ara has anat... Ho he pres ràpid, ho he pres ràpid. Sí. Vale. Ai, no, em falta això. I què, et reconeixen molt pel carrer? Sí. Sí? Sí. A mi també em paren pel carrer. És el preu de la fama. Potser d'aquí un temps et para tothom pel carrer que no pots ni avançar allà. Oh. Però clar, pensa que jo porto molt poc temps, eh? Quan portes? Quan vas començar? Realment, a Catalunya, perquè abans no em coneixia ningú. En plan, quan, molt 10 quan era youtuber amb 11 anys a castellà. Porto un any fent contingut en català i que em coneixen, què farà? 7 mesos o així. No m'ha deixat això uns 10 minutets que es vagi fent. Vale. Que guai. Quina pinta, eh? Mira. Home, doncs sí, eh? Ha canviat el coloret. Ara et menjaries la verdura? No. Encara no. Vale. Encara no. Falten... Perdó, m'he emocionat. Falten Perfecte. Ingredients. Confies en mi? Sí. Bueno, depèn. Què? Perfecte. Ara t'esperes aquí. Vale. Tanques els ulls i esperes a que vingui. No trigaràs Perfecte. Molt, no? No. Vale. No. Superpoc. Mira, em fas una por, t'ho dic en sèrio, eh? Val. Nivell del 0-9 que confies en mi. 5. No, 5 és molt poc, una mica més, va. Vale, 7. Vale, perfecte. Doncs obre la boca. Ai, que l'ha obert, a la primera! Vale. Vigila! No, va, obre, eh? Vale, menja. Està molt fred. Vaig obrir els ulls, si vols. Està dolent el gust? No m'agrada gens. Està dolent? Que és un pèsol, no? Ai, sí, molt bé! En fiquem o no, una mica? No. Zero. Una mica. Una mica. D'acord. Jo, de petita, me'ls menjava així, en plan, ma mare es deixava la meva vida. En sèrio? Sí. Igual que les... Ja està, no? Ja està. Li hauríem de posar 5 grams, però la Berta no està d'acord. Així que hi posarem poquets. Tu creus que els pèsols són verdures? I tu, manduquer, creus que els pèsols són verdures? Sí que ho són. Són llegums o són fruites tropicals? Crec que sí, però com que abans has nombrat que també hi haurien llegums, igual és un llegum, no? Doncs sí, són llegums. Ah, sí? Correcte, són llegums. Vale, perfecte. Aleshores, una cosa... Bueno, mentre tirem el tomàquet, espera, perdó, vale. Que jo em poso a parlar i no paro. Sempre dic tirem i es posem, perdó. Teniu. Així m'agrada, Paula. Ens hem hagut d'esperar 3 anys, però les meves lliçons han valgut la pena. Has vist que ja hem posat el tomàquet, els pèsols, tot. Ara, què et sembla si anem a fer un joc? Vale, fantàstic. Sí? Sí. Que fort que m'hagis dit així després de fer-te menjar pèsols. Que fort. Doncs prepara't perquè el joc que ve ara és l'ingredient secret. Ui! Bé, ara no hauràs de tastar res, però ho hauràs de tocar. Vale. Comencem, hi ha dues coses diferents. Ai, va, eh? No, és que no ho sabeu vosaltres, però em diu... Té un tacte així raro. Vale, doncs toca-ho suau, eh? Que com s'enfadi, malament. No, és que em fa fòbia. O sigui, t'ho dic en sèrio. Ai, em fa fòbia! Sempre veia aquests vídeos dels famosos i deia... Vale, només una mà, primer la dreta i després l'esquerra, però una per una. I endevines què és, val? Va. Però no mossegarà ni res, no? No crec. Vigila. No. Va, però no miris, eh? Va, 3, 1, ja. No, és que no puc. Què deu ser, un escamarlau, jo que sé què? Ai! Està tremolant. Ah, bueno, vale. Té com a... És com un peix, no? O no? Ai, quina angúnia. Ai, que l'has desmuntat. No em diguis això, per favor, eh? Ai, doncs no fa tanta angúnia com sembla, eh? No sé què és, ho haig d'endevinar. Espera, que encara hi ha una. Ah, és alga! És alga, una cosa així. Jo dic que és algo marí. Una estrella de mar. Però què li passa? Una estrella de mar? Sí, és la meva última opció.
És puré de coliflor. Doncs va, que aquí era la pròxima. Què home és, això? Oh, no t'ho diré. Va, 3, 2, 1, ja! Ai, no ho sé, però és gustós, eh? Ah. Amb... A sa pare. A sa pare? A veure... No ho sé. Em pots donar una pista? Te l'ensenyo. Vale. Què és? A la Virgínia. Va, doncs som-hi. Seguim amb la recepta. Què? No era per tant? No, no n'hi havia per tant. M'has exagerat molt. Ostres, no! Tinc una idea millor. En comptes d'anar a cuinar, saps què podem fer? Què? Mira el vídeo que ens han enviat des d'una escola. Vale, anem. Aquí és un berenar o un esmorzar saludable. Vale. Super. Avui us ensenyarem a fer una pizza saludable d'espinacs. Al novembre vam plantar els espinacs al nostre hort. Esperem que creixin els espinacs i els collirem. Aquests són els ingredients. La massa, els espinacs i les nous. El formatge, els cirerols i la tomata triturada. 1. Rentar-nos les mans. 2. Estirar la massa. 3. Posar-li la tomata. 4. Escampar els espinacs. 5. Posar-li els cirerols, les nous i el formatge. 6. Cap al forn. Amb ganes de menjar-nos la pizza. Bon profit. Que guai, el vídeo. Molt xulo, sí, sí. Super, super, sí, sí. Farem la recepta a casa. M'ha semblat superguai. I mando que estigueu atents perquè al final de la temporada podreu votar quina ha sigut la millor recepta. Has vist? Anem a seguir amb la recepta. Vale. Que jo, no sé si ho has fet algun cop, bueno, clar, tu que no ets molt de cuinar, potser has fet això i em sorprèn. En comptes de bullir la pasta a part i tot, i embrutar una olla més, no sé què, la bullirem aquí mateix. Doncs no, no ho he fet mai. No ho has fet mai? No. Quanta pasta, o sigui, quants grams de pasta et fas tu normalment? Uns 120. 120? Déu-n'hi-do, no? A veure, jo realment el que faig de debò és... A veure... Sí, això està bé. I llavors, no. O em passo o em quedo sense? Doncs normalment la gent el que es fa és 100 grams. Vale. Però nosaltres avui farem uns 80. Per sí? Què? Per què? Perquè és la mesura d'una tassa i perquè vale. 100 és bastant. És vale, una vale. Ració gran. Aleshores, mira, té, si ho vols fer, et poses aquí... Les dues tasses de macarrons i les tires aquí mateix. Per què, diu? Volia 100 grams, ella. Ho tirem tal qual? Una, sí. Que raro, no? Ara, no ara ho havia fet mai. Vale. I ara una altra. Amb aquesta recepta és superguai, sobretot si esteu sols a casa. Que dubto, m'han d'ocorrer que tants petits estigueu sols a casa. Però no et passava quan cuinaves tu a casa o estaves sola i tal i havies de recollir-ho tot, feia mandra? Clar. Pues amb això només una olla. Ah, clar, perquè només gastes això. Clar. I la mare també estarà contenta. Dos tasses, ara. Dos tasses? Vale. Sí. I el papa Cinto també ho estarà, si no feu tant de merder. És la mateixa quantitat de pasta... Bueno, ho he vessat tot, eh? Cada... No sap... passa res. Són els nens. Cada aigua. I ho tires aquí. I ara una altra. Així. I ara ho deixarem 10 minuts. Això depèn de la pasta que feu, d'acord? El que posi en el paquet. I... Ho tapem. Vale. I mentrestant farem un altre joc, que un jo altre? Sé que els meus jocs t'agraden. Oi tant, oi que sí? Sí, molt, molt, sí, sí, m'encanten. Sí. Doncs el joc que ve ara, prepara't, perquè t'encantarà. Es diu Veritat o Bitxo. Veritat o Bitxo. Doncs Berta, comencem. Vale. T'explico quan va. Aquí tinc un sobre amb la pregunta que ha fet en Cinto, que t'aviso que en Cinto va fort. Vale. I aquí tens l'altra alternativa que tens si no vols respondre la pregunta, que serà menjar-te una cullerada de... No. A veure... Mira, tens cucs búfalo, grills ballets amb xocolata blanca, grills amb tomàquet o, si em toca a mi, me l'hauré de menjar jo. Aleshores, tira primer la ruleta i així sabrem què t'estàs jugant. Que toqui la Paula, que toqui la Paula. Sí, clar. No em toca a mi. Grills amb tomàquet.
Vale. T'estàs jugant una cullerada de grills amb tomàquet. Una cullerada? Clar, mira-la, la tens aquí. Vale, va, va. Perfecte. No tenen tan mala pinta. Ja, en veritat, em crida l'atenció, perquè segur que té sabor a Kiko o alguna cosa. O sigui, te m'has posat a cridar per un pèsol i ara et vols menjar un grill? Em fa més angúnia un pèsol que un grill. Això és el que em fa més angúnia, perquè no té cap salsa, no, per sobre. Ja, és que els cucs aquests... Uf, sort que no m'ha tocat. La pregunta és... Berta, què et cau pitjor d'adolescents.cat? Home, no. Va, va. Sí, ningú em cau malament, s'ha de dir. Ningú em cau malament, tu, però que no puc respondre... Has estat superanimada, eh? Així, no? No, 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 no. Una cullerada. No hi ha aigua? No. Això em sembla malament. Ai, ja crec que l'estic sentint fins i tot jo. Quina angúnia. És... Està molt sec. Millor o pitjor que un pèsol? Molt millor. No t'has algú a tomàquet? No. No. Té sabor a pebre vermell. Ai, pobreta, que s'està morint. Ai. Bueno, va, anem a seguir cuinant, que crec que això millor. Has sigut atrevida amb el bitxo, oi que sí? Sí, he pensat, sí. Va. A veure, és que feia temps que ho volia provar. Ah, pensa que deies, és que fa temps que m'agrada, no sé què. No, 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 no. Mira, aquí ja tenim els macarrons, que mentrestant s'han estat fent... Quina bona olor, no? Home. I fan bona pinta ara, i tot. Això és el que volia sentir-te dir. Vale. Mira si t'agraden de sal, pebre i tot. Com agafi un pèsol... Perfecte. Sí? Mm-hmm. Perfecte. Doncs mira, això, parem el foc i anem a fer una picada. Vale. Sí? Mira, la farem amb julivert, festucs i all. Vale. Val? Perfecte. Saps pelar alls? Sí, crec que sí. Val. Bueno, o sigui, perdó per preguntar-ho, però és que amb la ceba... Ho ensenyo com ho faig jo. Vale, va. Jo faig així i llavors ho arrenco. Faig el mateix, vale. Però tallo l'altra punta, també. Ah, va, l'haig de tallar? No. Vale. No té per què. Ho tiro? No. Vale. Tallem una miqueta el julivert. L'all també el pots tallar una miqueta. Has fet mai una picada? No, no? No. Doncs mira, el fiques aquí dins. Sí. Vale. Així. Gràcies. Vale. I té... Els festucs. Ah, sí? Sí, evidentment. Ho tiro tot? Sí, vale. Com ho vulguis. T'agraden? Bueno, no sé. El gelat, sí. El festuc, què és? O sigui, com... Pistatxo. No hi ha, però què és? Un fruit sec? Sí. Ah, vale. És allò que és així... Això és difícil, eh? Clar, has de fer com... Ah, vale. El moviment, saps, allà... Això. Ara ets cuinera. Ara! Ara sí. Vols que t'ajudi? Sí, sisplau. Sí. Ho estaves pensant, no? A veure, es diu picada perquè has de picar una mica, eh? Ah, té sentit. Mira, fica aquí dins la picada. Vale. Ahí. I ara emplatarem. Vols triar tu els plats? Ai, sí, quina il·lusió. Mira, pots anar per allà, sí. Vale. Mira, agafo aquests que són boníssims, no?, d'aquests colors. Ai, sí. Ai, quin bé, vols, el groc o el rosa? El que tu vulguis. Vale, Aquests plats moníssims els has arreplegat de Can Cinto. Ara sí que ho tenim, ho podem emplatar. Vale. Quin vols tu? Jo el groc, porfa. Guai, vale. Té, vés ficant. Jo poc, eh? Sí. No, o sigui, no, posa, posa. Ja està, eh? Una mica més. Així. Vale. O més. No, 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 no. No cal. Menges poc? Ja repetirem. Ai, jo menjo poc. T'ho poso tot, eh? No, tot tampoc, així repetim. Vale, sí, em sembla bé. Doncs fa molt bona olor. Sí, però com ho deixem en Cinto, ens agafarà. Jo? Saps què et dic? Que el lladre es pensa que tots li roben! Ara ratllem... Vols formatge? Sí, porfa. Sí, m'agrada molt. Ei, l'estàs ratllant de costat? Sí, sempre ho ratllo així. Ah, sí? Perquè aquí em fa angúnia. Ah, molt bé. I després sóc jo la rara, saps? De moment, expectatives altes. Jo t'he dit que acabaries menjant verdura. I t'acabarà agradant. Ja veuràs. Digue'm la veritat, eh? Et diré la veritat absoluta. No, però encara no ho tastem. Ai, ja és que ja fa tan bona olor que... Mira, saps què podem fer mentrestant, mentre acabo? Que ja sé que estàs desitjant menjar. Ens situns per recordar com ho hem fet tot. Vale, vinga. Content que ja hàgiu acabat. Per fer una pasta de mestre, piqueu una ceba, talleu mig pebrot, una pastanaga i un calamar ben petitets i poseu-ho tot a sofregir. Afegiu-hi un grapat de pèsols i dues cullerades de tomàquet concentrat i continueu-ho sofregint. Mesureu dues racions de macarrons i afegiu-les a la cassola. Poseu-hi la mateixa quantitat d'aigua i deixeu-ho bullir. Prepareu una picada amb julivert, pistatxos i un all pelat.
remeneu-ho bé, serviu-ho, ratlleu-hi una mica de formatge per sobre i... Bon profit, mandúquers! Ha arribat el moment preferit del programa, que, bueno, normalment les persones normals es posen formatge en els macarrons. Però, clar, tu t'he vist tan animades amb els bitxos que dic, bueno, jo li porto. Sí, me'ls tiro aquí i barregem. Ai, pensa que m'ho deies en sèrio, dic, si de vols, veritat. Si vols, m'ho tiro, eh? No, home, no, deixaré que disfrutis de les verdures. Vale. Doncs què? Va, fot-li, clar. Intentaré no agafar pesos. Al començament del programa m'has dit que series sincera. Vale, sí. Et vull a tope. No, no. Manduca fina. Boníssim. Manduca fina. No, no. Repeteix. Mm. És que és molt bo, no és mentida, és molt bo. He aconseguit el meu repte. Tampoc en sabem. Ah, vale. M'he flipat. No, però això està bé per la gent que no li agrada la verdura, perquè com que està barrejat, tu vas menjant, perquè al final és pasta. Està superpetitet, jo ja he avisat. Sí, està superbo. Ai, doncs molt bé, que bé. Ai, doncs, no sé, m'alegro que puguis menjar verdura. Jo també. Que guai. T'haig de dir que el davantal... Va, te l'has guanyat. Home! Sí, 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 per tu, perquè ha menjat verdura, ha menjat bitxos, ha menjat pèsols... Sí, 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 l'has aconseguit. I res, vosaltres, manduquers, ens veiem al pròxim programa. I ja sabeu, manduca i deixa manducar. Nosaltres seguim menjant.